Només el 12,1% del jovent parla sempre en català. Tot i que més persones el saben parlar i l'entenen, cada cop es fa servir menys. Quan fas servir el català? Sempre que puc. La família parla en castellà perquè no s'han de quedar a Catalunya. Vaig aprendre català a l'escola, totes les meves amigues parlem sempre català. Jo a casa meva parlo català amb el meu germà i amb el meu pare, amb totes les meves amigues i amb tots els meus amics parlo català. Amb la meva parella parlo castellà, tot i que és català. El faig servir el meu dia a dia, sí que és veritat que a casa són d'altres comunitats autònomes d'Espanya. Sempre. Intento fer servir el 100% del meu dia a dia. Creus que el català està en perill? Extinció absoluta no, bastant retrocés sí. Soc professor de secundària i ho veig cada dia més. Totalment. I sobretot a Barcelona, una ciutat tan gentrificada. Jo recordo com aquesta època de l'ESO on feia rebuig parlar el català perquè la gent, en principi guai, no el parlava. Els joves tendeixen molt més a parlar castellà. Malgrat molta gent com vulgui amagar la realitat, és evident que el català està en retrocés. Coneixes iniciatives que fomentin l'ús del català? Que en conec, però sí que crec que es queda una mica a la superfície. Estic escoltant molt, o sigui que s'ofereixen classes de català. És de l'Institut Ramon Llull i la xarxa Llull és una institució que ja fa molt temps que funciona. Hi ha iniciatives per fer créixer l'ús del català. Vols conèixer-les? Entra al jornal.cat per saber com el català pot tornar al carrer, a les xarxes i a les places.